L'Agència Europea del Medicament ha autoritzat la comercialització a la Unió Europea de Viverax, la vacuna contra la Covid-19 desenvolupada per la farmacèutica biotecnològica IPRA, que permet una immunització duradora en persones de més de 16 anys. Aquesta vacuna, Viverax, la vacuna d'IPRA, és la primera vacuna que es desenvolupa i es produeix íntegrament a Europa. Per tant, vol dir que avui també assolim una altra fita molt important. És una vacuna bivalent, de proteïna recombinant, i és la primera, per tant, vacuna bivalent que s'aprova a Europa de proteïna recombinant i a tot el món. I és una vacuna que té les característiques que necessitem per continuar fent front a la Covid-19. És una vacuna basada en les variants beta i alfa i al llarg de tota l'evolució d'aquesta pandèmia, aquesta vacuna ha demostrat ser capaç de protegir front a totes les variants que han anat apareixent, incloses les òmicrons. És una vacuna que es conserva entre 2 i 8 graus, el qual facilita la logística, la distribució i l'emmagatzematge. Volem que sigui una vacuna d'abast universal, que la puguem fer arribar a tot el món. Per una banda, aquesta aprovació a Europa ens permet poder demanar autoritzacions fora d'Europa. Som una empresa europea, el país d'origen d'aquesta vacuna és Espanya, és d'Espanya que sortirem i enviarem la vacuna fora d'Europa i per tant ens calia l'aprovació a Europa primer i per tant a partir d'avui se'ns obre un munt de possibilitats per poder fer arribar aquesta vacuna a totes les altres zones del món. Estem convençuts que per les seves característiques i pels resultats demostrats fins ara, Viverax és una vacuna que encaixa perfectament amb les necessitats actuals de vacunació a nivell global. Per tant, treballarem per fer-la accessible a tots aquests països. Per altra banda, dins del marc del projecte europeu RBD-COP, que lidera IPRA i que està format per hospitals, centres de recerca i entitats de diferents països europeus, està estudiant la vacuna com a dosis de reforç per a persones immunocompromeses i en breu també estudis en infants i adolescents menors de 16 anys.